I aquí la Covid-19 també ha capgirat entrenaments, projectes i competicions és a Cristina Ferrer. La karateka eivissenca ha parlat a IB3 en vista dels seus objectius de futur. Un d'ells, la participació als Jocs Olímpics de Tòquio. L'estat d'alarma la va agafar desprevinguda. Situació impensable per a Cristina Ferrer, damunt un tatami. A una concentració a Madrid perquè anàvem al Marroc a fer un campionat de la Lliga Mundial. I res, el que no he pogut fer és aquest campionat, després teníem el campionat d'Europa i després estava el preolímpic, que bon, tenia possibilitats d'anar-hi. I bueno, m'havien el més important de la temporada, ens ha pillat. Enyora concentracions i competicions. La karateka, però, ha sabut fer un hipon a la quarantena. Com una cura de salut, de dir, bueno, tots els esportistes d'elit tenim alguna cosa i ja, pues bueno, ja no tinc lesió, ja no tinc mal a la cadera, etc. I després pues, he anat a la base, no? D'intentar millorar una mica més la tècnica, fer una preparació física més de base, més inicial, de força, de resistència. Tot i que no hi ha data fixada, la eivissenca ja pensa tornar a vestir el karategi. Tenim el campionat del món, però bueno, és el novembre, jo crec que és molt, molt pres perquè tot sigui normal. A nivell internacional no ho sé, i a nivell nacional jo crec que és més fàcil que recuperi, i tal vegada cap a final d'any sí que puguem fer alguna competició per no perdre tot el que duien. Havent aconseguit un segon i un tercer lloc al campionat del món, no li tremola el pols a l'hora de parlar dels somiats Jocs Olímpics. Està difícil, però no és impossible. Més que res perquè les places són molt reduïdes. I a karate només van 7. De cada pes hi ha pesos que ja estan lluny, ja veuràs. Per la reducció de persones és molt difícil. Per jo i per totes, no, per això ho dic, no perquè sigui complicat guanyar o no. I és que, segons l'establert, els de 2021 seran els darrers que disposaran de la disciplina del karate.